Paula, molt bona vesprada. Divendres 25 de gener. Nosaltres preparats així en l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia, com sol ser habitual, per arrencar el temps de magazín de Teresa Fort. Un temps que avui anem a dedicar al porrat de Sant Blai de Potries. Així tinc tota la programació que s'ha organitzat enguany per a un porrat que enguany es ven com el porrat de la capital. I és que recorden que Potries està ostentant encara aquest títol de capitalitat cultural valenciana. Per tant, un porrat de Sant Blai, si cal, més especial en coincidir amb aquest títol de capital cultural valenciana. Estem parlant d'una festa declarada d'interès turístic de València, datada del segle XVII. Tindrà lloc, sobretot, el plat fort el pròxim cap de setmana, la setmana que ve, però a partir de demà ja tenim activitats de les quals podem disfrutar a Potries. Anem a repassar-ho tot de la mà de la seva alcaldessa, Assumpta Domínguez, i de dues dones que estan molt implicades en alguna que altra activitat del porrat de Sant Blai de Potries. Comencem. Ja estem preparats per a parlar d'aquesta oferta al voltant d'un dels porrats amb més tradició de la nostra comarca, com és el porrat de Sant Blai de Potries, que data del segle XVII. Per això tenen molta tradició i saben molt bé com preparar un porrat amb tots els seus ingredients per a atraure a majors, menuts i a tota la família. El plat fort arriba el pròxim cap de setmana de la setmana que ve, però este cap de setmana, a partir de demà, ja tenim algunes activitats molt interessants en la localitat de Potries. I per a repassar tot el programa, els presento ja a les tres dones que ens acompanyen així al magazín de Teresa Fort. A nosaltres, com no, parlant del porrat de Potries i sobretot que estaran contents i contentes en coincidir en aquesta capitalitat cultural valenciana, amb nosaltres, Assumpta Domínguez, alcaldessa de Potries. Assumpta, bona vesprada. Molt bona vesprada i moltes gràcies per convidar-nos un any més a explicar el que és el porrat de Sant Blai de Potries. Parlarem, perquè de ben segur que aquesta capitalitat cultural valenciana suposa que serà una espenta més, no?, per a treballar, si cal, una espenta més per a treballar per al porrat de Potries. I també ens acompanya com a coautora del conte Blai de Sebaste, Rosa Canet. Rosa, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Preparada per a contar-ho tot, veritat? Tot el que vulgueu. Perfecte. I també com a membre de Tries Titelles, que també tenen molta culpa per haver de l'èxit d'este porrat de Potries, Laia Moral. Laia, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, comença demà tot en el porrat de Potries, està prèvia per al plat gros, que serà el pròxim cap de setmana, però ja hi ha activitats que estan molt arrelades a la tradició de cultural, històrica de Potries, veritat, Assumpta? Així és, efectivament, com mana la tradició, el cap de setmana abans al que és el porrat de Sant Blai, que com molt bé sabeu el que és l'efemèride és el dia 3, enguany coincideix en que és diumenge, per tant, aquest cap de setmana, 1, 2 i 3, es concentra el gros de tota l'activitat del porrat. Enguany sí, el porrat de la capital cultural valenciana, i per tant, el que hem volgut és dotar-lo, si cap, encara més d'al·licients, d'atractius, perquè veïns i veïnes de la comarca de la Safor i de les comarques centrals valencianes s'acosten al nostre poble per a gaudir de tota aquesta extensa programació. Com molt bé has comentat, este cap de setmana, demà mateix, arrenca el que és el Tries Art, que d'alguna manera ja s'ha convertit en una fita per a la inauguració de totes les propostes, exposicions, representacions de titelles, tot allò que té a veure en el que és el disseny del porrat d'enguany. No? I per tant, a partir de demà dissabte i de vesprada ja n'hi hauran activitats, també al llarg del diumenge, i el gros, com sempre, es concentrarà, com deia, des el 1, 2 i 3. Blai de Sebaste. Clar, estem parlant d'un porrat amb molta tradició que es porta anys i anys enrere. Hem de retornar-nos molts segles per arribar a l'origen. Però, clar, hem dit, Rosa, coautora del conte Blai de Sebaste. Suposa que comentes un poc de què estem parlant, de quin conte estem parlant. Molt bé, estem parlant de la història de Blai, la persona, no el sant, que també és sant, no?, i així el coneixem, però hem intentat contar la història d'aquesta persona que va viure fa 1.500 anys i que va morir a causa de la seva religió i que després es va convertir en Sant Blai,
i la seva relíquia va arribar al poble i per això es celebra el porrat al voltant d'aquesta festa. Aquesta és la història que s'explica en les titelles. Ah. I a partir d'aquesta història nosaltres hem volgut convertir-la en un conte. I jo sóc coautora simplement perquè he adaptat el text de les titelles, que és un guió teatral, sí, l'he adaptat a una versió més narrativa i l'he sintetitzat una miqueta, li he tret un poc d'irreverència, que les titelles sempre tenen aquest punt, i res. Suposo que ha estat un treball interessant, no? Arran d'aquesta adaptació, conèixer, no?, aquesta història, perquè estem parlant de Blai, com vostè diu, com a persona, no com a sant, que també es coneix com a un home bo, Blai, que era metge, herbolari, sanador. Suposo que haurà estat enriquidora, no?, aquesta tasca d'adaptació del text. Molt interessant, però no ara per fer el conte, sinó perquè ja des de que van començar a escriure el guió de les titelles, i que és una obra col·lectiva, ja el dic, que jo sóc coautora, però simplement perquè he adaptat un text que ha sigut una creació col·lectiva de totes les persones que han participat en l'obra de teatre. I a partir d'ací, tant la il·lustradora Aida Muñoz com jo, que som membres de Tries Titelles, vam agafar la responsabilitat de convertir aquesta història en un conte. Clar, un conte no és igual que una obra de teatre, i a més és més curt i també va destinat a públic potser més infantil, i hem volgut fer una història que es llegira bé com a història, i sobretot que donara la dimensió humana de Blai, com es pot fer en un conte que és curt, no és que siga molt llarg. Sí. I la veritat és que ha sigut molt, molt interessant i treballar també amb Aida i mirar de compaginar el que era el text, perquè el conte té el format un poc d'àlbum il·lustrat, és a dir, les il·lustracions tenen tant de pes o més que el text. El text. I per tant, tant Aida com jo hem hagut de treballar molt juntes perquè cada pàgina siga un conjunt harmoniós d'imatge i de lletra. Clar, una barreja al 100% completa. Hem de dir que la presentació del conte del Blai de Sebaste serà demà dissabte a les 6 de la vesprada en la Casa de Cultura de Potries, una idea original de Tries Titelles, i presentàvem a Laia com a membre de Tries Titelles. Suposo que coincidixes, no?, compartixes tot el que ha dit, sí, Rosa, sí, d'aquest treball, aquest comboi tan agradable, no? Sí, no ho hauria pogut explicar millor, Rosa. Sí, ja fa anys que Tries Titelles ens vam unir juntament amb l'Ajuntament de Potries, que ens va apoyar per a crear una obra que s'anomena Blai i la seva relíquia. A partir d'ell ens hem ajuntat com a associació, el 2015 vam fer l'associació, i hem creat altres obres, però Blai considerem és la nostra, és la que representem tots els anys per al porrat de Sant Blai, i en tenim una altra que vam crear i representar a Singandia també, El viatge a la lluna, que és una adaptació de la pel·lícula de Georges Méliès, sí, i també vam crear una altra en Potries que es diu Cre o no cre, que ens transporta un poc a la problemàtica que tenen els pobles en el tema de la pólvora i el foc, que és una tradició molt arrelada i que intentem mantindre viva. I hem col·laborat en l'escola de Potries per a fer altres obres de teatre amb els xiquets del poble. I bé, estem molt contents. Oh, que no parem. No parem, les titelles no parem. Has dit, aquesta representació de l'obra Sant Blai i la seva, sí, relíquia serà després demà, diumenge, sí, a les 12 del migdia, també en la Casa de Cultura, i dos aspectes interessants, per a tots els públics i entrada gratuïta. No és així? Suposa que dona gust a Assumpta com a alcaldessa, perquè estem parlant del porrat de Sant Blai, de Potries, estem parlant de Tries Titelles, és un bon exemple d'aquesta festa tan participativa, no?, per part del poble.
Efectivament, així és, i de fet la nostra capitalitat cultural valenciana es fonamenta en la cultura participativa, no? I en bona mostra on són el que fan el Trieste i Telles i d'altres col·lectius i associacions i entitats del poble que s'involucren en preparar el que és el porrat. Sense la participació de tots ells i de totes elles seria molt complicat que un poble també no poguera fer aquesta programació tan potent. Enguany, per a mi, és un goig, i si jo estic desvanida, no?, de que es pugui presentar per fi este conte, una idea original, el conte de Blai de Sebaste, perquè sobretot posem en valor la il·lustració i el treball dels il·lustradors. Enguany el Porrat de Sant Blai fa ret un homenatge especial a Josep Segrelles, un il·lustrador universal en el centenari del seu naixement, una proposta que hem bastit en diferents entitats i organismes, des de la Casa Museu Josep Segrelles d'Albaida, el Consorci de Museus de la Generalitat i l'Ajuntament de Potries. I per tant, estem d'enhorabona. Què suposa això? Bueno, pues, de nou donar a conèixer al gran públic, o almenys apropar al gran públic a un dels majors il·lustradors que tenim justament a nivell mundial, nascut a Albaida, comarques centrals valencianes, Vall d'Albaida, i que bueno, a la seva trajectòria i el seu treball ha servit per a que després pues, cineastes com Guillermo del Toro pogueren dibuixar tot el que és el seu imaginari en les seues pel·lícules. No? Per tant, és una proposta, pensem, molt jove, il·lustradors ja de renom, també il·lustradors jovens, com és el cas d'Aida, que ha fet un treball fantàstic, i bueno, d'alguna manera això serà el plat fort del que són les exposicions, encara que no és l'únic plat fort, perquè hem pensat molt en este porrat amb la gent més jove. El que volem, l'objectiu que ens hem marcat des de l'Ajuntament, és apropar i acostar i connectar el que és el porrat amb el públic pues, adolescent, el públic juvenil, i que continuem venint al porrat de la mateixa manera que feien els seus iaios, les seues iaies, o els seus pares i les seues mares, precisament per a passar un dia lúdic, per a passar-se també la relíquia, per què no, que ens guarix del mal de gola, i per a gaudir de l'extensa i l'oferta i la vasta oferta cultural que plantegem. Ens anem ja al pròxim cap de setmana, el dia 2-3, que diguem són els plats forts del porrat de Potries, i ese mateix dissabte torneu en el Trieste i Telles a recuperar aquesta obra de Sant Blai la seva relíquia per a fer representacions, no? També aquests dies també toca. Sí, dissabte i diumenge estarem també, dissabte per la vesprada i diumenge de matí de vesprada, tindrem actuacions. I què podem comentar d'aquests dos dies tres generals, perquè ja per a tots els gustos, perquè s'obri pel matí s'obri ja la fira gastronòmica i de la terra, amb cercaviles, després ja hi ha actuacions musicals, circ al carrer, tallers, representacions, espectacles de foc. La qüestió és que el carrer estigui ple d'espectacle, no? Per a nosaltres la màxima és baixa al carrer i participa. I això que hem fet en el nostre poble, que volem que també ho facin la resta de veïns de la Safor i de les comarques centrals valencianes. Efectivament, en alguns casos inclús es duplica l'oferta en un moment donat. En un racó del poble s'estarà fent un taller d'instruments de canya i en un altre racó tindràs un concert o l'actuació de Marcel el Marcià per als més venuts, o Llàgrimes de ceba, o el Sarau, que ja s'ha convertit en guany per tercer tercera vegada convoquem balladors i balladores de tots els racons del territori a vindre a Potries i ballar amb la rondalla de l'Agredols, etc. O, per exemple, per la nit, capa de plàstic, poder fer un mosset o tastar els productes de la terra en els diferents, el mercat gastronòmic o el mercat de proximitat o mercat de la terra, però també anar a la fira comercial, poder pujar a les atraccions, al cap i a la fi, bueno, pues passar un dia lúdic en molt bona companyia, que això és el que pretenem, no? Perfecte. Bueno, clar, estem parlant del passatge de la relíquia del Sant per la gola. Això quan és exactament? Hora, lloc, per a que la gent no se perdi aquesta tradició. Sí, ja sabeu que el dia del Sant és el diumenge, a les 12 es fa la missa cantada, on de nou les dones del poble canten els gojos de Sant Blai, però la relíquia ja es podrà passar des de, al llarg de la setmana, es poden acostar a l'església i es passa la relíquia per la gola
I, bueno, diuen el Sant Protector que ens guarís del mal de gola. Això, hi ha algú que doni fe de que realment ho ha provat i... Hi ha anys que funciona, hi ha anys que funciona. Però tenim que ficar mitjans, tenim que ficar mitjans. Però suposa que dona gust, com a alcaldessa, veïns, veïnes de Potries, veure com quan arriba els dies de porrat, aquest cap de setmana, sobretot el pròxim, de la setmana que ve, és que s'envaeix el poble, perquè rebeu quantitat i quantitat de visitants que van a veure el porrat de Potries, el porrat de Sant Blai, que és el porrat, en perdó, no sé si dir per excel·lència o què, no sé per què ningú s'enfade, però és tota una tradició anar al... I donarà gust, no?, veure els carrers ples de gent. Sí, és un goig, la veritat que és un goig, veure gent gran, gent menuda, com gaudix, aquest cap de setmana, bueno, durant tota la setmana, perquè a la fi tenim la jornada escolar, que venen xiquets durant la setmana també a veure representacions de les titelles, que estarem durant la setmana, i la veritat que, no sé, és un goig. Sí, dir que en la campanya escolar, per exemple, participen els alumnes de tècnics socioculturals dels tres instituts que en aquests moments imparteixen l'ensenyament, el de les events del grau de Gandia, l'Institut de Beniarjó, el de formació professional i el Gabriel Siscar d'Oliva. Els xicots, com una de les seues pràctiques, venen a Potries i són els encarregats també, en col·laboració amb el personal de l'Ajuntament, de preparar els tallers en els quals participen els centenars d'escolars de tota la comarca i de fora de la comarca que venen també al porrat. Venen precisament a veure les titelles, a pujar a la fira, a menjar els bunyols, a comprar-se els martells, però sí, també a visitar el museu, a fer la ruta de l'aigua, etc, etc. Per tant, és un moment excel·lent per a tornar, per a vindre a Potries i per a conèixer també el porrat, però també la resta de productes turístics que es posem a l'abast de tothom. Allà anava, però abans, al fer referència, clar, m'han recordat, perquè això és que el marca tota la vida, perquè jo soc de la EGB, soc de la transgeneració, de quan estàs, vas al col·le en EGB, te vas en autobús al porrat de Potries i passes allí tot un dia la teva motxileta i és un record, no?, en els teus companys, i això dona gust veure que continua aquestes visites escolars. I sobretot això, que és el porrat aprofitar per a donar a conèixer tota l'oferta, tot el patrimoni de la localitat de Potries, que és la vessant també interessant i per la qual també en aquesta part més de patrimoni, més cultural, també estan els col·lectius ahir treballant i recolzant, no?, aquesta potencialitat que té, que suposa que encantats també de tot el patrimoni que és conegut en Potries. Sí. N'hi ha que treballar-ho, n'hi ha que cuidar-ho. Hi ha que cuidar-ho molt. I explotar-ho, posar-lo en valor. Posar-lo en valor, i jo crec que Potries, de fet, es caracteritza per estimar-se les coses del poble i no només estimar-se-les i ja està, sinó també actuar i fer accions i comprometre's en millorar el nostre entorn, en participar en les iniciatives col·lectives, en col·laborar en altres grups de treball, és a dir, són pocs en el poble, bueno, cada vegada més, però som al voltant de 1.000 habitants i ens trobem en moltes situacions diferents moltes persones, no? I això fa que també tinguem aquesta xarxa de col·laboració que una vegada les titelles són més protagonistes perquè es tracta de l'espectacle, però una altra vegada es fa un dinar popular o una actuació musical o rondalles pel carrer i d'alguna manera tots col·laborem en que les coses isquen avant i en que d'alguna manera la cultura i la participació siguin un poc l'eix del nostre patrimoni, una part de patrimoni de les més preuades. I suposa que serà un moment per anar a visitar ese museu, no?, en la localitat de Potries, que tindrà l'horari, és cap de setmana, però es mantindrà obert? Sí, estarà obert, tindrà tot l'horari al llarg de tot el dia cobert, hi ha visites guiades, visites de grups, tant en horari de matí com en horari de vesprada, però no sols això, sinó que a més a la porta del museu, de nou enguany, comptarem amb la presència d'un equip de gent fantàstica,
fantàstica que venen del sud del territori valencià, és Alma Alfarera, n'hi haurà entorns al carrer i per tant serà un bon moment per acostar-nos a l'activitat de la terrisseria i bueno, sempre tutelats per els professionals que s'encarreguen d'això. Són tallers gratuïts perquè ja sabeu que Potries estem capficats en recuperar l'ofici del terrisser. No? Sí. Ahir anava a fer referència a aquesta presència de la ceràmica, per aquesta presència d'elements, siguin materials o siguin musicals, que formen part de la nostra història com a poble valencià, està la ceràmica i també la rondalla, és a dir, que tot té el seu perquè en la cabuda, tindre cabuda en el Porrat de Potries, no, Sant Blai? Per a nosaltres és molt important, els trets identitaris, i ahir forma part també de la nostra cultura popular, en el cas de la rondalla, però també de la modernitat que aplega de grups que en aquests moments actuen, interpreten en valencià, gent molt jove, molt formada i que ompli escenaris. No? Llavors tenim les dues vessants per a un públic, si vols, més tradicional, encara que n'hi ha molta gent jove ja que participa directament en el que és el sarao, no? Balladors i balladores, a Potries en aquests moments, sí. Un grup de gent jove està fent un taller de danses valencianes. De danses valencianes. I per tant, bueno, no únicament agrada a la gent més gran, sinó també a la gent més jove. No? Cada volta més. I cada vegada més, efectivament, però no sols això, sinó que a més d'això tindrem l'actuació de Capa de Plàstic, tindrem l'actuació per a un públic infantil de Marcel el Marcià, hi haurà espectacle de foc, hi haurà malabars al carrer, està pensat per a tot tipus de públic i el plat fort d'enguany, el plat fort de la capital cultural és el Blai Fest. El Blai Fest bueno, és una aposta decidida també, en aquest cas, de l'Institut Valencià de Cultura, a través de l'Institut Valencià de la Música i també de l'IVAJ, l'Institut Valencià de la Joventut, que amb motiu del 30 aniversari del carnet jove bueno, pues, ha donat suport, ha donat espenta per a la celebració d'alguns concerts, entre els quals el primer és el nostre, és el de Potries. El cartell jo penso que és un cartell de luxe, amb els catarres, amb Mafalda, amb la Fúmiga, i esperem que vinga moltíssima gent per a passar-ho d'allò més bé, gaudir tots i totes. A més, dir que el festival o el concert que es programa amb aquests tres grups és inclusiu, és a dir, hi haurà un espai, això crec que és important destacar-ho, hi haurà un espai per a aquelles persones que tinguin dificultat motora, que tinguin algun tipus de minusvalidesa, que sàpiguen que hi haurà una plataforma en un punt estratègic del que és l'espai, que serà el camp de futbol, que a més hi estarà cobert perquè anem a posar un envelat i des d'allí mateix en aquesta plataforma elevadora podran veure sense cap problema el que és l'escenari i gaudir com la resta de públic d'això. Dir també, i és important, dir també que el Calaix Jove de la Mancomunitat de Municipis ha coordinat també en coordinació amb els tècnics de joventut de molts ajuntaments d'esta comarca, posaran uns autobusos per a que la gent més jove puga pujar a l'autobús, vindre a passar la vesprada al Porrat de Potries, anar al concert, gaudir del concert, i quan s'acabe els tornarà a replegar, perquè estem parlant de gent molt jove, la sí. Que està demandant aquest tipus d'actuacions. No? Jo voldria afegir que es disposa d'un punt violeta també en aquest espai per conscienciar sobre la violència sexista, important tots aquests elements que estaran presents. En aquest Blai Fest, Porrat de Potries, s'ho tenim que perdre o...? No, ja tenim les entrades. Ja tenim les entrades? Sí. Perquè serà tot un atractiu, la primera edició d'un Blai Fest, un concert de música en el camp de futbol. Això serà el dissabte a les 10 de la nit, els catarres, Mafalda, la Fúmiga. Suposo que això serà un primer plat que vindrà de molts més, no? Perquè el Blai Fest, la idea serà que arribi per a quedar-se. Bueno, ja sabeu que dins de la capitalitat de Potries ha hagut una fita important, que era el Music Fest, que es va celebrar en el mes d'agost. Sí. En aquell moment ja van dir que aquell festival venia per a quedar-se. En el cas del Blai Fest, pensem que és una oportunitat que entra dins del que és la programació del Porrat d'enguany de la capitalitat, i bueno, el futur dirà si es pot reeditar o no, perquè sabeu que això bueno, suposa un esforç pressupostari per a la realització d'aquest tipus d'esdeveniments, i per això m'agrada remarcar
que ens han donat suport i cobertura tant a l'IVAX com a l'Institut Valencià de Cultura. Mm. Veurem què és el que passa en un futur, però el més important pense que és gaudir del present, sí. De vindre a Potries, de gaudir de el que és la proposta musical, el plat fort, i també m'agradaria ara que es fes referència a aquest punt violeta, que estos dies mateix és una iniciativa que estem preparant de manera conjunta en el Consell Municipal d'Igualtat de Potries, és a dir, les dones que formen part, dones i homes que formen part d'aquest Consell seran les que en última instància estaran presents i d'alguna manera farem un protocol per a evitar que es produïsquen situacions de violència cap a les joves, cap a les dones que estiguen en el recinte, que sí. No es pugui haver cap tipus d'agressió sexista, que se senta tothom, especialment les dones, protegides, i penso que és un pas endavant important en aquest sentit. La millor manera de treballar és des de la prevenció. Hem de posar el punt i final. Un plaer, la visita ací al temps de magazine a Telesafor per compartir amb nosaltres aquesta programació del porrat de Sant Blai de Potries, un dels porrats amb major tradició, amb major nombre de gent que acudís en aquest cas a la localitat de Potries per a no perdre's ni detall d'aquest porrat, que recorden, demà, este cap de setmana ja tenen algunes ofertes, algunes activitats, alguns plats que s'arriben de la mà del porrat de Sant Blai de Potries, demà dissabte, després demà diumenge també, però aquest plat fort ja arribarà el pròxim cap de setmana, tant divendres, que ja es començaran a veure ahir bunyols i xocolata i discomòbil també, però dissabte i diumenge de ben segur que podries pegar un esclafit i un esclafit ben a gust pegat. Moltes gràcies per estar amb nosaltres, Assumpta Domínguez, com a alcaldessa de Potries, Rosa Canet, coautora del conte Blai de Sebaste, i Laia Morant, com a membre de Triest i Telles. Enhorabona per la tasca que realitzeu totes i tots en la localitat de Potries, i ahir es veiem, en el porrat de Sant Blai. No s'ho podeu perdre, esteu com no podia ser d'una altra manera, tots i totes convidades, comptem amb la vostra assistència i sereu molt benvinguts a la capital del comboi. Perfecte, m'agrada això de la capital del comboi. Moltes gràcies. Gràcies. Fins la pròxima. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Avui voldria recomanar-vos una novel·la. Una novel·la de Pierre Lemaitre. Pierre Lemaitre, l'escriptor de novel·la negra, que tots coneixem, un escriptor prolífic, consagrat, i que ha escrit una novel·la bastant diferent a les que ens té acostumats. Ell és un especialista en novel·la negra i, per contra, esta novel·la podríem definir-la com un thriller hipnòtic, psicològic i d'una actualitat extraordinària. El títol de la novel·la és Recursos inhumanos. Tracta d'un directiu, un alt directiu, que es queda a l'atur, una situació absolutament real i que li aprofita per a descriure la situació actual de l'economia, de la societat, en aquest cas la societat francesa. A partir d'aquesta situació, el personatge busca faena, es veu en una situació desesperada, però finalment l'obra comença amb una finestra oberta. Troba l'oportunitat d'accedir a una entrevista. És preseleccionat amb 4 candidats més per a una entrevista final. És reclutat per una empresa especialitzada en reclutar als directius per a una multinacional. Es deixarà la pell, la família, els diners, per preparar aquesta entrevista, per aconseguir el lloc de feina. El que ell no sap és que, des del principi, aquest lloc no és per a ell. A partir d'ací comença una història extraordinàriament contada i ben estructurada. 3 parts absolutament diferents, que fan que siga una novel·la addictiva que no podreu deixar de llegir. És actual, és addictiva, és psicològica i és, en la meva opinió, una de les seves millors novel·les. En el meu cas, vos dic que és una de les últimes novel·les que més m'han agradat, no només de l'autor, sinó de totes les que he llegit. A més, a partir d'una situació real, efectivament, com la que vos he descrit, es crea una situació difícilment creïble i el punt clau és un joc de rol. Un joc de rol que forma part de l'entrevista, en la que s'ha de representar una presa de rehens. No vos desvele més i vos aconsella que vos la llegiu. Estic segur que no vos decepcionarà. Pierre Lemaitre,
recursos inhumanos. Nos acompañan, vamos a visitar la tienda Dimendi en la calle Mayor número 34 en Gandía. Nos han comentado que han hecho reformas en el local, nueva imagen, y queremos comprobarlo. Precisamente aquí tenemos a Paqui Torres. Paqui, buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, estamos comentando nueva imagen aquí en Dimendi. Nueva imagen y nuevas colecciones, y con muchísimas ganas de que vengáis a verlas, por supuesto. ¿Y qué nos puedes contar de la colección de otoño-invierno del 2018? Pues mira, colección 2018 viene cargadísima de tendencias. Vale, aquí tendríamos el animal print. Imagino que lo habréis visto en infinidad de pasarelas. Para mí, el animal print en rojo y negro me parece muy sofisticado, y ya salimos un poco del típico marrón o negro. Esta sería una de las tendencias que este invierno va a estar ahí. Luego tendríamos los cuadros, cómo no. Cuadros los veremos en faldas, los veremos en americanas, los veremos en pantalones, pero a mí en abrigo me parece una prenda muy elegante. Claro, cuadro en diferentes prendas. Exactamente. ¿Qué más tendencias podemos hablar de esta colección otoño-invierno? Luego tendríamos lo que es las cadenas, ¿vale? En este caso tendríamos una blusa de la línea de Guess Jeans, también la trabajamos con Marciano, aprovechando para deciros que lo tenemos en este año en exclusiva también aquí en Dimendi. Aparte de Guess Jeans, tendríamos Guess Marciano. Porque Paqui, aquí en Dimendi siempre trabajáis con las mejores firmas. Por supuesto, y en exclusiva, que es muy importante. Dejamos que sigas trabajando. Muchas gracias, Paqui. Muchas gracias a vosotros. Ya saben, Dimendi, en la calle Mayor, número 34. Si buscan la mejor moda, buscan diseño, además, una atención profesional y personalizada, pueden encontrarla aquí, en la calle Mayor, número 34, en Dimendi. Y para mayor comodidad, a la hora de realizar su compra, pidan el ticket del parking del Prado y del Serpis. Más facilidades imposible. Ya saben, las mejores marcas, tu tienda multimarcas en Gandía, aquí en Dimendi, en la calle Mayor, número 34. Posem el punt i final. Esperem que hagin pres bona nota del que és la programació del Porrat de Sant Blai a Potries, en una oferta molt variada. Per cert, no ho han dit, un Porrat de Sant Blai de Potries, declarada Festa d'Interès Turístic de València, datada del segle XVII. Ahir és no res. Per aquesta part, no res més. El Porrat de la Capital posa el punt i final, ha estat el protagonista en aquest test de magazín de Teresa Fort. Per aquesta part, no res més. Ens esperem en el pròxim magazín. Així a Teresa Fort.